Aquí reunits amb els que ho sou ara i els que anireu ingressant, ho sabem. I doncs, perquè sabem que tenim moltes coses a fer junts, a compartir, i avui hem pensat que seria molt important primer que ens coneguem. És una iniciativa que estem fent molts casals d'aquí de Sud-amèrica, també el lectorat de la Universitat Ramon Llull, de la UNAM, de la Universitat de Mèxic, i ens fa moltíssima il·lusió fer aquesta segona trobada i, a més, justament en ocasió de Sant Joan, que és una festa que ens uneix com a països catalans. Si voleu, això, a més, en ocasió de la festa de Sant Joan, que és una festa tan important als països catalans, com anirem veient, que ens uneix a totes les terres on el català és la llengua pròpia. I bé, doncs, també per això volem que conegueu els països catalans, que ens coneguem també com a països catalans i que coneguem els països dels participants en aquesta segona trobada internacional d'alumnes de català. Què dius, Esther? Hola, Cristian. Bona tarda, bon dia. Des de la Plata, Argentina. Des de la Plata, Argentina. Com tu has dit molt bé, aquesta és una festa que aplega tots els països catalans, igual que aquesta trobada internacional d'alumnes de català, que també aplega alumnes de català d'arreu, sobretot del continent americà, però que la intenció és poder arribar al més lluny possible, que sí? També tenim aquí entre nosaltres el Carles. Bon dia. Hola, Carles. Des de Mèxic. Hola, lindo i querido. Què tal, com estem? Bones salutacions, una salutació i una abraçada molt forta a tota la gent que s'ha reunit aquí. S'hem reunit per celebrar aquesta diada. Entre nosaltres, per conèixer-nos, per passar-nos-ho bé, per crear una mica més de sinergies entre països que tenen en comú, que ens agrada, ens estimem la llengua, la cultura de territoris de llengua catalana, de Salts de la Guardamar, d'Alaska a Terra del Foc. Està molt bé. Fantàstic. També estem molt contents de comptar amb tot el suport de l'Aula Mestra i del Casal de São Paulo de Brasil. Exactament. Esther Jiménez. Hola. Hola. Què tal? Doncs sí, després, aquí des del Brasil, us presentaré una miqueta aquesta eina que tenim, que és l'Aula Mestra, que tenim un curs pels alumnes de les comunitats catalanes a l'exterior. I espero que els pugueu aprofitar bastant. Sí. I d'Argentina també tenim el Casal de Paranà, amb la Mercè Forqueras. Hola, molt de gust. Tinc goig d'estar amb tots vosaltres. Passarem una tarda esplèndida i que repita. També tenim el Jan des de Guayaquil. Hola, Jan, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Bona nit també. M'heu de disculpar perquè tinc la càmera espatllada, però dir-vos que m'agrada molt aquesta idea de tots els casals del món i que sigui un espai per tots, no? Perquè passi bé. I la Montserrat Ranera, des de Caracas. Hola, molt bona tarda a tothom. Des d'aquí a Caracas també molt contents de poder compartir per primera vegada amb tots vosaltres i poder fer pinya amb això del nostre idioma català i de la nostra cultura. La Rosario Palomino, de No em canviïs la llengua. Moltes gràcies, Rosario, sempre per la teva col·laboració. Encantada. Bona nit des de Catalunya, des de Barcelona, que aquí són les 10 de la nit, però encantats d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies per convidar-me.
Doncs res, moltíssimes gràcies. Aquí també, jo estic a Quito, casal de Quito, doncs res, molt il·lusionats d'estar aquí tots junts i bé, doncs tots els alumnes també aquí, molt benvinguts. Què tenim per avui? Què farem, Esther? Com comencem? Bé, parlarem de la festa de Sant Joan, que com molt bé sabeu celebrem a l'hemisferi nord, celebrem el solstici d'estiu, és una de les festes que aplega doncs, tots els països catalans, des d'Eivissa a Catalunya Nord, València, fins a arribar a Alacant, al Principat. Bé, és una de les festes que d'alguna manera ens aplega a tots els països catalans i que em sembla que serà molt interessant també veure com aquesta celebració té les seves diferents representacions culturals en tots aquests territoris. Perfecte. I per començar, potser podríem començar fent un petit escalfament. Què dieu? I tant. Sí? A veure, això és una cosa que a vegades fem aquí, al casal de Quito, ho vam fer l'altra vegada, i és res, doncs, moure'ns una mica, I ens agradaria que hi participeu, Tots, doncs, res, doncs farem una mica primer de gimnàstica perquè avui ens allargarem una mica, Perquè volem que tingueu també temps de parlar entre vosaltres, i hi haurà un moment que farem unes sales i després també hem pensat que seria molt bo que sapigueu una mica com és això d'arribar a viure a Catalunya, als països catalans, si aneu, i tot això ens portarà una mica de temps. Llavors, ara, primer podem escalfar i el que solem fer aquí moltes vegades és el següent, és posar-nos a moure el cos. Llavors ens anem donant ordres entre tots. Per exemple, jo puc començar, però fem una mica de roda. Per exemple, podem dir, doncs va, moveu, podeu moveu el cap, gireu el cap, feu girar el cap. Vinga, molt bé, així, voltes. Després podeu, ja hem mogut el cap, ara podeu estirar els braços, podem estirar els braços així, i potser us peten els dits i tot. Els braços, podeu posar els braços cap amunt, i després una cosa que també podeu fer és agafar-vos amb la mà dreta l'orella esquerra i amb la mà esquerra l'orella dreta. És així, abraçar així. Molt bé. I llavors aquí podríem passar les instruccions a algú més. A veure qui més dona instruccions per escalfar-nos. A veure, Montserrat, tu mateixa, va. Ai, estàs motejada. Toqueu-vos el nas. Estic motejada, sí, però és que per no tenir sorolls ambientals. Tocar-se el nas, tots. Com en Joan Petit quan balla, que es toca el nas. Sí? El següent. Passem, Rosario. Quina ordre ens dones? Amb el dit, ara balla el Joan Petit. Moveu el dit. Movem els dits. Ara la Lília Busquets. Què ens diu la Lília Busquets? Lilian, estàs motejada, que ens toquem les orelles. Ara sí. Doncs mira, estireu un braç, i amb l'altra la mà feu així. Va? Ja està. Ara. Molt bé. Doncs ara passo a veure a la Núria Roig. Em toc el cap, la mà al cap. La mà al cap. Els braços en alt. Baixo els braços. I ara a la Mónica Llorens. Mónica. Sí, gràcies, Núria. Núria és la meva companya a les classes de català.
Ara has de tancar els ulls i obrir les mans i moure's. Gràcies. I ara la Elsa Roig. Elsa Rocher, on estàs? Elsa Rocher. Està mutejada, ara. Has de dir alguna cosa. Molt bé. Elsa. Hola, amb la mà. Hola. Qué linda manito. Molt bé. Que mà, que bonica mà. Que bonica mà que tinc. Molt bé. Molt bé. Res, doncs, vinga, potser algun haver de... Potser la Cíntia, no? La Cíntia des de Guayaquil. Vols donar algun ordre? Hola. Ara alcem les espatlles Sí. i es movem cap endavant, cap endarrere. Està bé. I ja està, gràcies. Bé, jo crec que ja està. A veure, digues, Cíntia. Ara li passo a la Cati Santa Maria. Hola a tothom. D'acord, ara moveu el seu cor. El cor? El cor. El cos, tot el cos. No és el cos. El cos. Tot el cos. Hem de moure tot el cos. I ara moveu les mans. Molt bé. Ok. Ara, Andrea Ruiz. Molt bé. A veure, l'ordre és fem un petó. Ui, està bé. És maco. Vinga. I ara l'ordre la farà Sergio Spandri. Bé, dempeus i estirar les cames i després seure. Seure i tot. Ara, Valèria, seco. Aixecar i pujar el cap. Aixecar. Aixecar i pujar el cap, baixar i pujar... Baixar i pujar el cap, Molt bé. Jo crec que estem bé ja, Sí, em sembla que sí. Sí, anem a conèixer una mica com va començar això de la flama. I tant. Després tindrem en Bastien, no?